Atenció, atenció, senyores i senyors clients. Oferta del dia. La companyia Pot Teatre presenta Aquí no paga ni Déu, una adaptació musical de l'obra de Darío Fo. Però com que aquí no paga ni Déu? Això és una presa de pèl. Revolució a les trinxeres. Vinga, agafa tot això, amaga't i vés-te'n. Però on m'ho poso? Sota l'abric. Con un pelo ya nos bastará para saber quién es el ladrón. Los detalles son de gran valor para cazar al estafador. Cada huella es un triunfo que corta la respiración. Mare de Déu! He mort un poli! Santa Eulàlia m'ha devuelto la vista.